Allà amb Emiliano Pino, amb musician. I am a physical theater performer, and I am working with Circus Company from years. And I am here with Cabeza de Pescado, que es fish head, something like this. And it's a performance. Cabeza de Pescado is a pagan myth created from the virtual waste. Yeah. And it's a human with animal head who sacrificed his face to the audience to think about a specific critic point. And we are using the circus to make this concept maybe more powerful, more strong. Es una acción performática el espectáculo. No tiene un proceso de creación, sino que se va creando a medida que va evolucionando. Sí, sí, perfecto. Perfecto. Ahí. Lo primero que uno ve no será el circo. Y lo primero que uno ve tampoco será una linealidad teatral convencional como estamos acostumbrados. Estamos invitando a la audiencia a comer en algún punto y a formar parte de una acción concreta. Esta acción pretende despertar una crítica acerca de los excesos de consumo, de los estados de comodidad, a partir de este sacrificio del mito que se autosacrifica para ofrecer su materia al público para que empiece a pensar por qué la estética es lo que es y qué vínculo hay con ciertos mecanismos de consumo. Incluimos también la cocción. Le pedimos directamente al público que la consuma. Aquella misma materia que también fue parte del personaje. Soc la Cèlia Mercè, soc trapezista i visc al convent on estem de residència amb l'EMI, i junts treballem en Cabeza de Pescado amb com s'integra el circ dintre de l'estructura de performance o de la proposta escènica que ell porta. Potenciem el circ en el risc del cos, en el treball, amb la seva agilitat, en la seva sobrecapacitat, el més difícil todavía tradicional, portat des d'un entrelloc, però en escena, i veient a on hi té cabuda sempre al servei de la dramatúrgia. Jo sóc la Clara, formo part de Convent i del projecte Convent Circ, que va començar l'any passat. Convent és un antic convent de monges del segle XIX que s'ha reconvertit en un centre artístic multidisciplinar. Convent treballa des del territori i pel territori, no? Com des de dins cap en fora, i des de l'autogestió. Podríem dir que amb certa acció política. Entenem els espectacles i tot el que es ve a desenvolupar el convent a partir de les residències artístiques com aquesta constant transformació. Per això també des de Convent Circ ens interessava molt la proposta de la Xinxa Negra, perquè el fet de ser el site específic varia i no és indiferent en cada lloc que va i va excusar-me del nostre concepte.